sobre el menjar. És clar, que és la introducció de productes nous. I no només de modes. La moda, per exemple, la moda que es comença a donar a Barcelona de prendre un got de llet, una horchata. És que abans no es bevia llet. La llet no es bevia, com avui passa en molts països del món, que la llet, un got de llet, no, ni se'ls ocorre veure-ho. No? Veure, en canvi, al segle XVIII, la llet freda es comença a donar i es posen lleteries i establiments que on de Barcelona es pren llet. El cafè és una altra cosa interessant que veiem en el Baró, que el Baró és un home que no es passa de cafè, no? No, de xocolata. El Baró és de xocolata. I també ho associa a la revolució, si no m'erro, no? Sí, també sí. Veu la part revolucionària del cafè, no? D'aquests cuturracos, la mà... Currutacos. Currutaca, que també ho veu com un element de perillositat, pel seu estatus, per com havia estat sempre la vida, no? Per l'ordre establert, d'alguna manera. I en el fons tenia raó. Sí, en el fons tenia raó, perquè...